Aquest divendres a les 8 s'inaugura la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu, que aquest any arriba a la seva 20a edició carregada d'activitats. La Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu ha fet 20 anys. La inauguració d'aquesta edició ha homenatjat a la Coral Cardedeuenca, que enguany celebra el seu centenari, i ha comptat també amb la presència del periodista de RAC1, Jordi Basté, com a pregoner. Amb més de 170 parades, la fira que assenyala l'arribada de les festes nadalenques és un esdeveniment que ja es pot considerar tota una tradició. De les poques coses que encara tenim i que persisteixen en el temps, que són les tradicions, que passen de generació en generació, d'avis, de fills, de nens, i que algunes tenen una força cabdal en aquestes èpoques de Nadal. La d'Espinelves és evident, la Fira de Santa Llúcia de Barcelona és evident, la Fira del Gall de Vilafranca, i aquesta especialment, que ja té 20 anys, que compleix 20 anys, i que són d'aquelles tradicions que són obligades ja no només per la gent del poble, sinó la gent del voltant. A la inauguració hi ha estat present també, de manera indirecta, el conflicte que des de la Festa Major hi ha entre el Partit Popular i els Trabucaires de Cardedeu. Doncs a l'acte inaugural estava programada una salva dels trabucaires que ha estat substituïda per focs artificials. El motiu és que la delegació del govern no ha concedit els permisos pertinents, tot i que aquests es van demanar ja fa més de 15 dies. Em sembla una barbaritat que encara en ple segle XXI la desconeixença absoluta d'alguna de les tradicions que hi ha, que són dels trabucaires. Vull dir, si em sembla una barbaritat que un poble que n'ha fardat i n'ha lluit de tenir-ne no pugui fer-ne servir el dia de la seva fira de Nadal, perquè resulta que arriba a... no hi ha permís per part de la delegació del govern espanyol a Catalunya, perquè resulta que un dia va haver-hi un que va llançar un i que anava a apartar a la casa del regidor del PP sense arribar a tocar. Vull dir, és que em sembla gairebé de còmic. A més, en aquesta edició tan especial de celebració també dels 20 anys, la Fira de Nadal ha volgut potenciar la presència d'altres entitats de la vila dins de la seva programació, com en el cas de la Coral. Des de l'Ajuntament ajudem amb temes d'infraestructura, ajudem amb la brigada doncs, a parar-la, serveis de neteja, la policia vigila. El que fem amb totes les entitats que fan activitats, ser a darrere, empentar i donar un cop de mà amb tot allò que podem. Un cop finalitzats els pregons, s'ha donat pas a l'encesa de la foguera amb la flama provinent de l'ermita de Sant Hilari. Per tant, farem una altra mena de salves fetes amb pirotècnia. Endavant, els trabucaires de...